L'espai va quedar ple de taules i cadires per rebre les més de 500 persones que van voler trobar-se per compartir la seva afició. D'entre totes aquestes es deixava veure alguna cara més jove i, sorprenentment, només un home. A més de totes les puntaires concentrades en la seva feina, també van poder veure un munt de paradetes amb tot el material necessari per fer punta de coixí, els patrons més originals, els coixins, una gran diversitat de fils i agulles i els boixets. Aquesta és la primera trobada que organitza la recent formada associació i per això els organitzadors estaven pendents i nerviosos de que no faltés res i tot sortís de primera. La preparació, com ha sigut, molt complicada perquè és molta gent, han sigut moltes coses que han tingut que tocar, és la primera vegada, però bueno, estem aquí, ha sortit tot molt bé, les taules estan col·locades, les puntaires treballant, els regals, les botigues, estem molt contentes perquè han col·laborat moltíssim, han aconseguit 115 regals per sortejar entre les puntaires, ja que és la primera vegada, és tot un èxit. Després de veure l'èxit, segur que hi haurà moltes futures trobades. De moment, l'entitat ja té planejat fer un taller per iniciar-se a fer punta de coixí de cara a la mostra d'entitats. Aquí tenim una petita explicació per aquells que tinguin el coquet d'intentar-ho. El treball de les puntes de coixí ve de molts anys enrere. És una feina que, a veure, fàcil no és, però és molt divertida perquè es fan uns treballs preciosos, com són mocadors, ventalls. Ara també hem tret coses modernes i arribem a fer bolsos, sabatetes per canalla, i a la seva feina és una tasca d'anar seguint, d'anar posant agulles, treballant amb el boixet, anar seguint un patró que tenim dibuixat al treball, i és una feina de paciència, però bueno, s'agafa molt bé i amb una miqueta de paciència tothom ho aconsegueix de treballar-ho. La presidenta dels puntaires de Cardedeu va agrair moltíssim al comerç per haver portat la seva ajuda a la trobada i haver proporcionat uns bons regals per sortejar. També es va agrair el recolzament de l'Ajuntament de Cardedeu, que, representat per Calamant de Vila, va voler mostrar la seva il·lusió per la trobada. Per acabar les intervencions a l'escenari, Esteve Peric va llegir uns versos que ell mateix ha escrit per l'entitat, uns versos que demostren la vida d'aquesta tradició i les seves millors qualitats. La mirada atenta en el seu treball.